Quan els Messi van voler venir a Europa, van quedar amb un representant del Barça en un bar i van firmar un precontracte amb ell en un tovalló de paper. En aquell tovalló deia que jugaria amb els millors, que guanyaria títols, que en Leo Messi es convertiria en l'ídol de tot un país. A la família al principi els va estranyar. El futur del nostre fill en un tovalló de paper? Però més tard van entendre que allò era el més normal del món, perquè aquí la gent fa vida al carrer, als bars, a les terrasses. Per això estem acostumats a fer negocis en un tovalló de paper i a respectar-los. Aquí s'ha arribat a pagar un sopar amb un tovalló, a dibuixar-hi idees. Aquí, moltes històries comencen en un tovalló de paper. I és que aquí un tovalló de paper pot ser més que un tovalló. De fet, hi ha coses aquí que són molt més del que semblen. Estrella d'Am, la cervesa que es veu, on millor es viu.